Peso Dynamics és una empresa que es dedica a la fabricació de peces plàstiques en el món del Puigcerdà. A la mesura que anàvem desenvolupant productes nous i aquests productes nous tenien un potencial realment important, vèiem que no tenim experiència en aquest tema i requeria d'una empresa professional que realment pogués fer aquesta labor, pogués ajudar en el camí, de poder arribar a mercats i a altres parts del món que de normal no haguessin sabut fer. Novatec ha sigut essencial en aquest camí. Com deia, nosaltres no tenim experiència i ells ens han pogut ajudar a la comercialització, primera valorització de la tecnologia i poder arribar a negociació amb empreses multinacionals, capdavanteres en el món, i que gràcies a ells ens ha permès poder arribar a principis acords. D'aquí s'ha de seguir treballant. Realment ha sigut una relació molt intensa. En Novatec hem estat sempre que els hem demanat, per tant es nota la seva professionalitat i estem realment contents. Ens dediquem històricament als mecanitzats d'alta precisió i el nostre caràcter de l'empresa Joan Bonastre, un caràcter innovador, vam voler contactar per tal d'optimitzar tota la sistemàtica que teníem de desenvolupament de producte. Ens van dedicar justament a optimitzar tot aquest sistema de la gestió de la innovació, canviant inclús els procediments, i van poder muntar tot un sistema de vigilància tecnològica i intel·ligència competitiva automatitzat a través d'unes eines TIC, que a més, gràcies a una bona recerca de Novatec, van ser unes gratuïtes y unas altres, una o dos, a molt baix cost. Junto con la colaboración de Novatec hemos modificado todos los procedimientos de I+D+I de la empresa, los cuales nos han dado una mejora bastante importante en la operatividad. Nos han mejorado mucho lo que es la dinámica de trabajo. CPQ és una empresa especialitzada d'enginyeria en plantes químiques de procés, farmacèutiques i cosmètica. Era una època de molt de creixement, teníem molta feina, època de crisi, era un moment de repensar el creixement de CPQ. D'ençà de la intervenció de Novatec, podem dir els resultats en els propers 2 o 3 anys es va doblar, perquè vam poder assolir molta més feina que la que teníem abans. Des d'ençà de la seva implantació, nosaltres hem crescut doblant la nostra facturació i el nombre de personal i tenim un control de la nostra gestió a nivell econòmic i organitzatiu molt més acurada. El GEM és el Gremi d'Editorials de Música de Catalunya. Vam voler fer una reflexió seriosa i professionalment guiada de quina era la nostra activitat, a què ens dedicàvem, si el que fèiem era el millor que podíem fer, si teníem prou recursos, què havíem de fer per tenir més recursos i de més. Novatec s'ha implicat molt bé, ha aportat sistemes i metodologies de treball. Bé, ens ha ajudat molt perquè hem fet un anàlisi sistemàtic i que s'ha plasmat en uns documents escrits i això ens ha permès valorar i prendre decisions de quins són els canvis que idealment hauríem o hem de fer. Empresa de tecnología musical dedicada al diseño y fabricación de instrumentos electrónicos. El tracte amb Xavier ha sigut molt proper, ha estat molt implicat en el projecte. Novatec ens ha assessorat en diverses coses, principalment en els processos d'industrialització del producte, fer els estudis de viabilitat de nous productes i per últim i més important en tot el que té a veure amb l'organització interna de les operacions de l'empresa. Soc director general d'un family office que gestiona el patrimoni de 2 famílies. Ens dediquem fonamentalment a fer diferents inversions en diferents camps i al seu moment també vam decidir entrar en el negoci de les fotovoltaiques. Nosaltres quan decidim fer la inversió ens situem en un terreny que nosaltres desconeixem. És una inversió que té un component tecnològic important. L'experiència amb Novatec per nosaltres ha complert les expectatives que teníem i la prova és que ells van intervenir molt abans que dissenyéssim el projecte, diguem-ho així, i en l'actualitat continuem col·laborant amb ells. Per tant, nosaltres estem satisfets de la col·laboració que tenim. Novatec és el soci de referència dintre d'aquest projecte perquè d'alguna manera ens ajuda a optimitzar la inversió que estem fent.